de l'oceà Pacífic hi ha un xiquet conegut com Maui i dues xiquetes, Arana i Aixea, asseguts en l'arena de la platja. Parlem entre ells i les seues paraules són molt tristes, perquè de continuar així l'illa serà inhabitable i haurà d'emigrar a un altre lloc. Estem desapareguent totes les plantes i els animals. Cada vegada hi ha menys menjar i menys aigua. La gent s'ha tornat molt egoista i intolerant. Però què podem fer si som sols xiquets i xiquetes? Jo crec que si desitgem alguna cosa amb molta força i fem tot el que està en les nostres mans per aconseguir-lo amb esforç i generositat, al final el nostre desig acaba fent-se realitat.
superherois i les nostres superheroïnes és verdaderament important i quan veig les condicions en què es troba ella fliparà. Maui està a la platja pensant alguna cosa pot fer. Desitja que l'illa fos un lloc ideal per a viure i no el tros de roca pelada i contaminada en què s'ha convertit. Els herois mirant la illa estan sorpresos. Miren cap on miren, troben caos i destrucció.